Tota ha sigut una mica improvisat, perquè al principi la meva idea era anar a San Francisco, que tenia tota la meva família allà, i després un cop, com que la cosa era una mica difícil, m'he decidit, per un amic que m'he trobat a Santiago, en la mateixa capital, que Barcelona era una ciutat que tenia moltes diversidad de personas y también se multiplicaban todas las aspiraciones que uno tenía y ahora y ha sigut molt ràpid tot, ha sigut cosa de 2 setmanes y ya estaba aquí, me trobava en Barcelona. Con la integración costa una mica, pero no porque la gente estigui en tu te reciba amb una forma diferent, no, és que tu mateix estàs entrant en una societat diferent per a tu. Tot l'entorn, la mateixa ciutat, l'idioma mateix, és tot tan diferent que, clar, no és cosa que la gent rebre d'una manera diferent, no, eres tu mateix que tot és diferent per el missatge. No, jo me trobo amb gent majíssima i no tinc res a dir de tota la gent d'aquí a Catalunya. Bueno, sempre ha sigut la meva idea. Clar, no ho sabia aquí, era un negoci, i com que vas a treballar sempre en restauració i va anar la idea mirant, ja portava 5 anys fent el mateix, ja havia pujat d'ajudant de cambrer a cambrer i tot això, que de sala i metre, i va arribar el moment que ja volia fer coses amb una ja per a mi propi. Bueno, aquest va ser el primer, aquí té el cor de Barcelona, el gòtic, i a part d'això tenia la idea també de, com que tot m'ha anat molt bé, he muntat un altre, l'any passat tenia 3 bars, ara tinc 2, però amb una idea de posar ara mateix un restaurant xilè, amb una fusió de cuina mediterrània, perquè sigui una mica més obert, que no sigui tan tancat. Home, aquí està dividit una mica curiós, tinc gent d'aquí, i com que estic aquí en el cor de Barcelona, la majoria són gent de fora, estrangers. Però a més, com que a les 8 del vespre ja la cosa està calmada, he posat gent de Xile. També he fet coses de Xile, sándwich, un sándwich muy especial, que estic acostumat allà a Xile, que quan vas a un bar prens això. Jo crec que és un tema un punt de trobada, d'ajudar-se, de dar una mica al que acaba d'arribar, donar-li un suport, també el recordar. O sigui, tothom, encara que estiguis integrat en la societat, que la ciutat sigui maca, que estigui de puta mare, sempre necessites recordar el teu. Tant si degustar un vi, un plat xilè, o parlar amb una manera xilena, perquè no té res a veure parlar en castellà, no té res a veure el chilenismo al castellà normal. L'emigrant també s'ha trobat en una situació de que no té una informació, ha sigut tot tan disperso, no ha tingut una via d'informació, un punt de trobada, una ajuda a nivell d'institució, no han sigut massa orientat. Clar, i te trobes en una situació que la gent arriba aquí, està aquí treballant, hi ha un munt de gent que està sense res, il·legals, les ajudes són mínimes i se guanyen la vida com sigui. Crec que ha sigut molt malament enfocat la immigració. Sí, al principi una cosa molt divertida, perquè com que tota la meva idea era arribar a Madrid i només l'únic que sabia de català, la paraula català era el cantante català Joan Manuel Serrat, però no tenia ni idea de que se parlava un altre idioma aquí, perquè sempre el que sabem d'Espanya és toros i castanyoles. I vaig agafar el tren i de cop i volta me trobo amb noms que per a mi era com francès, Castelldefels, Sitges, i clar, la gent pujava al tren parlant una altra llengua, que al principi jo mai l'havia escoltat. Pensé al principi que m'havia dormit i havia arribat a França,
Dic que vull volta, vaig a trobar que amb la meva feina era necessari català, perquè no m'enterava de res al principi, me demanava la cosa en català i sempre em quedava amb la última paraula y claro, tenia que anar al cambrer a dir-li què significava tot això. Y vaig a començar a aprender català. Y ha sigut, para mí, pienso como cultura, lo más importante que he fet aquí.